Molt bon dia, avui dimecres obrim aquesta aproximació a l'actualitat del Gran Penedès, tot recollint que el doctor Joaquim Vázquez és el nou síndic de greuges de l'Ajuntament de Vilafranca. A banda, comentarem també altres informacions destacades que recordem en els titulars. L'Ajuntament de Vilafranca ha nomenat el doctor Joaquim Vázquez com a nou síndic de greuges. Darreres hores de celebració del Carnaval al Garraf, que avui s'acomiada amb els enterros de la sardina. L'activitat, però, no fluixa en aquesta recta final, que es viu igualment amb intensitat. La nova programació del Temporada del Vendrell arrenca amb un plat fort de l'escena teatral catalana, La Trena, amb Clara Segura, Cristina Genevat, Marta Marco i Carlota Olsina. Serà aquest diumenge, a les 6 de la tarda, al Teatre Àngel Guimerà del Vendrell, amb precedent d'un èxit editorial i teatral arreu del país. Ahir a la tarda, l'Ajuntament de Vilafranca, com dèiem, celebrava sessió ordinària de ple i un dels punts més destacats va ser el nomenament del doctor Joaquim Vázquez com a nou síndic de greuges. Va ser escollit amb els vots de tots els representants del consistori, excepte l'abstenció de la regidora de Vilafranca en Comú. L'alcalde Pere Regull va recordar que Rafecas encara haurà d'intervenir en un proper ple per fer el balanç de la sindicatura del 2022 i va assenyalar també que en aquell moment se li farà el comiat que mereix. Tot i això, els diferents portaveus municipals ja van avançar la felicitació per la seva tasca. Regull assenyalava també la importància de disposar d'un síndic i de la dificultat de trobar la persona adequada. Eladio García, de Ciutadans, va subscriure les paraules de l'alcalde i es va mostrar convençut que Vázquez desenvoluparà el càrrec amb objectivitat. En canvi, Montse Romagosa, de Vilafranca en Comú, va explicar que els hauria agradat parlar abans del relleu amb el govern i que per això s'abstenia. En nom de la CUP, Noel Viñas va agrair la predisposició de Quim Vázquez a acceptar una tasca difícil. El socialista Francisco Romero també es mostrava convençut que el nou síndic té els coneixements i l'experiència suficients per fer front a la sindicatura. Per part d'Esquerra, Pere Saba també destacava l'honestedat i l'empatia del nou síndic. Finalment, en nom de Junts, Aureli Ruiz explicava que entre les condicions per escollir un candidat a aquest càrrec hi ha el prestigi i el coneixement de Vilafranca i de l'Ajuntament. Joaquim Vázquez va ser escollit amb els vots a favor de tots els grups, excepte l'abstenció de Vilafranca en Comú. Un altre dels acords destacats del ple va ser l'aprovació per unanimitat del reglament del servei d'atenció a l'entorn domiciliari. I també amb el vot de tots els regidors es va aprovar el redactat definitiu del reglament d'adjudicació d'habitatges i allotjaments residencials de caràcter social i temporal. Tot seguit va ser el torn de l'apartat de les mocions. La primera la presentava Ciutadans per estudiar la implementació de la pistola Taser a la policia local. Moció que va ser aprovada amb els vots a favor de Junts per Vilafranca, el Partit Socialista i Ciutadans, i els vots en contra d'Esquerra, la CUP i Vilafranca en Comú. La segona moció la presentava la CUP, Esquerra i Vilafranca en Comú per proposta de l'associació de Voluntacat. La presidenta de l'entitat animalista, Nerea Sesma, va defensar la moció demanant més recursos pel centre d'acollida d'animals domèstics del Penedès i Garraf, que pateix la massificació pels efectes de la postpandèmia. L'alcalde va demanar modificar el primer punt de la moció en el que deia que l'Ajuntament augmentés la dotació pressupostària, tot explicant que el servei és de la Mancomunitat i el que cal és instar a la Mancomunitat a valorar les necessitats del servei. Finalment, es va aprovar la moció per unanimitat, condicionada a llegir-ne el redactat final. I anem ara fins al Vendrell, ja que Renfe construirà un nou edifici a l'estació de trens de la capital del Baix Penedès. Es tracta d'un espai de 125 metres quadrats que estarà situat al costat de l'actual edifici amb despatx de bitllets, sala d'espera i lavabos. La previsió és que l'obra pugui estar enllestida aquest mateix any. Renfe ha informat a l'Ajuntament que el projecte del nou edicle, que ha de fer les funcions d'estació de tren al Vendrell, es licitarà les properes setmanes. Aquest nou edifici anirà ubicat a la banda nord de l'actual, amb entrada per l'avinguda de Jaume Carner, però a l'altra banda d'on s'hi accedeix ara.
tindrà una superfície d'uns 125 metres quadrats amb taquilla, sala d'espera i lavabos. Es tracta d'una construcció modular de ràpida execució que podria estar enllestida aquest mateix any. És edifici modular, de fàcil construcció o ràpida construcció, evidentment. Tot just ara ja han acabat el projecte, per tant començaran la licitació i per tant estem parlant d'aquest final del 23 hauria d'estar ja l'execució. Per tant estem d'enhorabona perquè és evident que tenim un edifici històric de l'estació del Vendrell doncs molt digne, molt important, però la seva funció com a estació, doncs evident, quan es va fer la cessió com a centre cívic, doncs es va perdre. I cal millorar notablement el servei, en aquest cas ferroviari, tant pels viatgers com la seguretat. Els tècnics municipals han col·laborat amb Renfe en el disseny de diversos aspectes del projecte i l'Ajuntament adequarà, entre d'altres, la vorera d'accés que passa per davant del centre cívic l'estació per facilitar-ne la mobilitat. També hi haurà una rampa i un espai adossat per aparcar-hi bicicletes. Serà la rampa perquè les persones de mobilitat reducida o carritos, persones con silla de ruedas, etc., puedan acceder. En el otro punto teníamos el problema de que hay un desnivel y no es fácil salvarlo. Sin embargo, desde este punto, que ya tenemos el paso de peatones que llega a la Rambla, el paso por debajo de la vía del tren, es como un recorrido más natural para que las personas que vienen o con un carrito, o una silla de ruedas, es hacerlo más accesible. El projecte també contempla l'ampliació de les marquesines a l'estació fins a 40 metres de llarg per cobrir tot l'espai de parada del tren. S'han donat a conèixer les dades que ha recollit Prodeca en relació a les exportacions de vi català corresponents al 2022. De l'estudi es desprèn que la quantitat de vi exportat ha baixat un 2,7%, però per contra ha pujat el seu volum de negoci. Per tant, s'ha venut menys, però a un preu més car, gairebé un 2%. El vi català exportat a l'estranger baixa un 2,77% al 2022. Les exportacions catalanes del sector del vi i cava tornen a créixer en valor, però no en volum. En aquest sentit, doncs, un informe de Prodeca presentat aquesta setmana ha confirmat que el 2022 va ser un any amb un creixement de l'1,97% a causa de la pujada de preu del vi tranquil i el cava. Precisament per aquest augment de valor, el volum es va veure afectat, decreixent un 2,77%, és a dir, es van vendre menys ampolles a l'estranger, però per un preu més alt. Tot i això, Catalunya no ha estat l'únic territori afectat per aquesta condició. Els dos líders en exportacions del sector del vi, França i Itàlia, també han viscut reduït el seu volum de vendes a l'estranger. El cava, però, torna a convertir-se en el motor del sector, acaparant el 50,34% del valor i el 55,09% del volum exportat. D'aquesta manera va créixer un 5,11% en valor i un 6,75% en volum. El vi, en canvi, va decréixer un 3,23% en valor i un 17,38% en volum per la davallada dels dos principals mercats de destí, el Regne Unit i els Estats Units, que representen més del 28%. Ara fa un any a les Roquetes hi començava la construcció d'una nova promoció d'habitatge, la primera de protecció oficial d'aquest nucli de Sant Pere de Ribes i que s'ubica al davant del Parc Central. Ara l'obra d'aquests pisos és a punt ja d'acabar-se i s'espera que la primavera ja puguin adjudicar-se els seus nous inquilins. La promoció ha estat possible gràcies a la col·laboració público-privada i amb aquests pisos s'amplia a gairebé 270 la borsa d'habitatge social de què disposarà les Roquetes aquests propers anys. Queden poques setmanes perquè la primera promoció d'habitatge de protecció oficial de les Roquetes estigui enllestida i puguin començar a viure els futurs inquilins. Aquests dies s'estan ultimant els treballs d'aquesta promoció de 43 pisos de 2 i 3 dormitoris accessibles i adaptables per als usuaris, construïts gràcies a una col·laboració entre l'Ajuntament, la Generalitat i les fundacions sales que els construeix i nou lloc que els gestionarà un cop acabats. Amb aquesta promoció s'espera poder començar a pal·liar un dels dèficits detectats al municipi, l'accés a l'habitatge a un preu assequible. Som un municipi amb una tensa demanda d'habitatge i que, per tant, això representarà també un abans i un després en les polítiques d'habitatge. Llàstima que hem tingut la Covid durant 2 anys, perquè 2 anys ens van paralitzar tots els projectes. La Generalitat no va obrir convocatòria de fons necessaris, imprescindibles, per poder fer aquests habitatges, que sabeu que són de protecció oficial, en règim de lloguer assequible. Estem parlant d'habitatges de 2 habitacions
per uns 450 euros i habitatges de 3 habitacions per, com a màxim, 650 euros. És un projecte que es fa en col·laboració público-privada, conjuntament amb l'Ajuntament i amb la Generalitat, que posa part del finançament a través d'unes subvencions, i amb aquesta col·laboració, tres bandes, Fundació, Ajuntament, Generalitat, aconseguim posar al mercat, en aquest cas a la població de Sant Pere de Ribes, 40 habitatges, de 43, de lloguer assequible, pensats perquè tota la població pugui tenir-hi accés, tot i que prioritzarem alguns col·lectius, la gent jove i la gent gran. Per poder accedir a un de la quarantena d'habitatges d'aquesta promoció, que s'anomena Xaloc i s'ubica davant del Parc Central de les Roquetes, cal que els interessats compleixin diferents condicions, entre elles estar inscrits a la Borsa d'Habitatge de Sant Pere de Ribes. Requisits en aquest cas per accedir a aquests habitatges és uns ingressos mínims des de 15.000 euros i un topall de 35.000 euros, depenent també dels membres de la unitat de convivència. També altres requisits necessaris: estar empadronats en el municipi almenys durant 3 anys, i després l'otorgament dels habitatges es farà en funció dels membres de la unitat de convivència. Està pensat en un principi els habitatges de 2 dormitoris, unitats de convivència entre una persona i 3, i els de 3 entre 3 i 5. O sigui que a totes les persones recordar-los que s'han d'apuntar en el registre i que aquelles que estiguin apuntades han de renovar anualment la inscripció en el registre, molt important. S'espera que les obres d'aquests pisos puguin acabar-se durant les properes setmanes i que sigui llavors a la primavera quan puguin començar a adjudicar-se els seus nous inquilins. Parlem ara de Carnaval, ja que entrem en la recta final de les festes al Garraf. Avui és el darrer dia per veure les darreres propostes de la celebració, amb una programació, òbviament, marcada aquest vespre pels enterros. Es deixa així enrere una setmana d'activitat que aquesta passada nit ha estat en part protagonitzada també per una nova rua de l'extermini a Sitges, calcada a la rua de la Disbauxa de diumenge, amb alguns canvis en l'ordre del seguici de les entitats. Aquest any el Carnaval sitgetà s'ha deixat impregnar per l'òpera veneciana. La Rua de l'Extermini ha tornat a brillar i a posar de manifest les ganes i els esforços que Sitges aboca per celebrar el seu Carnaval, sense tenir en compte que l'Extermini suposa a la pràctica la recta final de la celebració, ara ja només pendents de l'enterro. Com diumenge a la Rua de la Disbauxa, la de l'Extermini ha arribat encapçalada per un ambient operístic i dedicat a l'òpera de Venècia, una població també estretament vinculada al Carnaval. Sa Majestat el Rei Carnestoltes ha estat acompanyat per unes primeres carrosses que han anat simbolitzant alguns dels elements propis de l'òpera, com els personatges de l'obra Carmen, el foc que va cremar la Fenice, o la lluita entre la música més clàssica i la que va arribar per alterar el paradigma operístic. En total, 38 carrosses han desfilat per exhibir la feina feta en els darrers mesos i les ganes de Carnaval, sense oblidar la música, el color, el fardo, ball i ploma i el protagonisme de Sa Majestat el Rei Carnestoltes i de la Reina del Carnaval. Quasi 2.000 persones han desfilat amb un recorregut que ha recuperat el que tenia abans de la pandèmia. En total han estat 17 carrosses del Retiro, 6 del Grup dels Independents i 13 del Casino Prado Sudorense. Precisament el dels horaris i el recorregut ha estat un dels temes de debat sobre les rues de la Disbauxa i de la de l'Extermini del dimarts. Un debat que ara es vol tancar perquè no es repeteixi cada any. Sí que és veritat que per part dels cossos i forces de seguretat, quan abans comença la rua millor, però sí que és cert també que el dimarts de Carnaval les entitats demanden que la rua comenci més tard. Aquest any hem aconseguit que a les 9 pues, pugui començar i el que intentarem és que aquests horaris i aquest recorregut doncs, incloure'ls dins del protocol perquè quedin ja establerts per sempre. Si la colla U23i ha estat la ideòloga de tot el que ha envoltat el Rei Carnestoltes o Operus Primus, la reina ha donat el protagonisme a la colla Brisa Tropical. Ha estat una rua que ha deixat enrere la pandèmia i la incertesa que va generar la dimissió de la comissió del Carnaval al mes de desembre. La cara menys visible del Carnaval és el dispositiu de seguretat, que ha estat similar al dels darrers carnavals, amb més d'un miler d'efectius entre cossos policials, bombers i el servei d'emergències mèdiques.
De la seva banda, els carrers de Vilanova i la Geltrú vivien ahir, a la tarda, vespre, el que són els darrers actes de Carnaval. Abans no arribi avui, el moment d'acomiadar el rei Carnestoltes a l'enterro. El dimarts de Vidalot tanca així el gruix d'activitats de carrer a la capital del Garraf. No abandonem encara el Carnaval perquè, per la seva part, els carrers de Vilanova vivien ahir a la tarda vespre els darrers actes del seu Carnaval. Abans no arribi avui el moment d'acomiadar el rei Carnestoltes a l'enterro. El dimarts de Vidalot tancava així el gruix d'activitats de carrer a la capital del Garraf. Els gegants de la Cuina Vella encetaven els actes a la tarda amb una cercavila pels carrers del centre de Vilanova. Organitzat per la colla gegantera, l'acte ha fet tornar a sortir totes dues figures, tots dos cuiners, que van recuperar-se l'any 2010 per revitalitzar el dimarts de Carnaval. Precisament el Vidalot ha estat una de les apostes d'enguany de la FAC, la Federació d'Associacions pel Carnaval, que ha eliminat el concurs de disfresses però que ha volgut reforçar la ruta del Vidalot amb xarangues. Les comparses de les entitats i de persones a títol individual han recorregut els carrers del centre i també del barri de la Geltrú i han acabat a la plaça de la Vila, on s'ha fet el final de festa amb la música d'Hotel Cochambre. El Temporada estrena programació aquest diumenge amb La Trena, la història de tres dones que, tot i haver nascut en continents molt dispars, comparteixen idees i sentiments que les uneixen en un poderós anhel de llibertat. Els que no hagin adquirit ja les entrades per a aquest espectacle fan tard, perquè ja estan exhaurides. La nova programació del Temporada arrenca amb un plat fort de l'escena teatral catalana, La Trena, amb Clara Segura, Cristina Genevat, Marta Marco i Carlota Olsina. Serà aquest diumenge 26 de febrer a les 6 de la tarda al Teatre Àngel Guimerà, amb precedent d'un èxit editorial i teatral arreu del país. Bona mostra és el cartell d'entrades exaurides per a l'espectacle. La Trena és la història de tres dones que, tot i haver nascut en continents molt dispars, comparteixen idees i sentiments que les uneixen en un poderós anhel de llibertat. Lluiten contra allò que s'espera d'elles, afronten les adversitats amb tenacitat i es determinen a aconseguir el que necessiten. No es coneixen, però les unirà la lluita contra el destí que els havia estat reservat i la voluntat indestructible de viure amb esperança i il·lusió. La Trena és, doncs, el primer espectacle de la nova temporada 2023 i el primer amb entrades exaurides d'una cartellera que ha venut prop de 1.800 entrades d'un total de 13 espectacles. Dissabte 4 de març prendrà el relleu l'Auditori Pau Casals amb la formació Dream Big Funk Band, que farà un homenatge a grans artistes com Prince o Michael Jackson. Les entrades són numerades i es poden adquirir a l'espai web www.temporada.cat. Els interessats també les poden comprar de forma presencial al mateix dia a la recepció de l'Escola Municipal de Música Pau Casals i tots els divendres no festius de 10 a 1 del migdia o bé a taquilla una hora abans de la representació, sempre que l'aforament ho permeti. Aquesta setmana les colles dels Castellers de Vilafranca i els Xicots de Vilafranca han presentat com encara en la temporada 2023, apuntant ja l'imminent inici dels assaigs. Serà, recordem-ho també, la primera temporada amb normalitat absoluta després de la pandèmia. Els Verds donaran el tret de sortida amb l'assemblea d'aquest dissabte i també amb el popular concurs de castells entre instituts, el Jovert, el 4 de març davant de Cal Figuerot, amb la participació de 10 centres i 1.300 joves. A més, enguany és el 75è aniversari de la colla i estan preparant tot un seguit d'actes molt especials que presentaran en els propers dies. La colla començarà els assaigs el divendres dia 3 de març. Dues setmanes més tard ja començaran els assaigs, també els dimecres, i no serà fins al 17 d'abril, una mica més tard de l'habitual, que assajaran ja 3 dies. Els Castellers de Vilafranca tindran més d'una trentena de diades, algunes a l'estranger, com ara a Lisboa, i començaran al març amb dues actuacions a Vilafranca. El calendari manté les actuacions tradicionals, però n'hi ha algunes que encara no estan confirmades, com ara Vilanova o Reus. Preguntat pels objectius, Siscovanet afirma que els Castellers de Vilafranca sempre van a màxims. El Pilar de Nou és fruit d'una temporada amb 26-27 castells de nou sense caure, és fruit de 3-5 de nou, de diades, de que cada diada, menys l'Arbós va ser, pel tema dels pilans, doncs menys l'Arbós és estar al capdavant de totes les diades, és fruit de fer 5 torres de nou, és fruit de poder carregar el 3 de 10 per Sant Fèlix i descarregar-lo pel concurs,
és fruit de tot un recorregut, doncs, que hi ha coses que han sortit, hi ha coses que no, però que vam aconseguir arribar tots sants a plantejar-nos això. Si tenim alguna ensopegada no esperada, com l'any passat vam tenir, però ens vam saber sobreposar, evidentment és fer una passa endavant. Per la seva banda, els Xicots també han explicat el seu calendari per aquesta temporada, que es caracteritza per menys actuacions, una vintena, i la majoria properes a Vilafranca per no sacrificar tots els caps de setmana. Els assaigs generals començaran el 17 de març i la primera actuació serà el dia 5 de març amb la Diada d'Heroïnes i seguidament el 16 d'abril amb la Diada d'Inici a Cal Noi Noi. Després actuaran per Sant Jordi, les Fires de Maig, la Diada Joan Sol, totes a Vilafranca, i a l'estiu marxaran a la Granada, també tindran Diada de Màrtirs Estrella, Castelldefels i Castellbisbal, entre d'altres. La Diada del Roser serà el 29 d'octubre i el 4 de novembre hi haurà una diada per als joves. Volem continuar sent una colla de vuit, com fa 25 anys que som, i evidentment treballarem per això, però tenim molt clar que el primer que hem de fer és treballar per la base social de la colla i bueno, fer créixer els Xicots d'una altra manera, primer a nivell social, no? Que us ho explicarà una mica el Bernat també amb tema d'Heroïnes Anònimes, per exemple, i a partir d'aquí doncs, començar a fer rodatge dels castells bàsics de vuit que ens agradaria que arribessin, evidentment, aquesta temporada. Finalment, els Xicots han explicat que el bar-restaurant de la colla tornarà a obrir el dia 3 de març i estarà gestionat per la cooperativa d'inserció i sense ànim de lucre, Garbet. A més, la colla ha presentat alguns productes de marxandatge nous, com ara una bossa, un escut, un foulard o una jaqueta. Mirem ara el Carnaval des d'una altra perspectiva. Una trentena de famílies que es mouen en autocaravana han estat aquest cap de setmana a Vilanova per viure el Carnaval vilanoví. La crida es fa a través d'un grup de WhatsApp d'usuaris d'autocaravanes que es mouen quasi cada cap de setmana. L'Ajuntament els va donar permís per poder establir-se al solar municipal que hi ha a la Ronda Europa. El col·lectiu, però, denuncia que a tot el Garraf només hi ha una àrea d'autocaravanes en funcionament. Entre divendres i dissabte van arribar a Vilanova i la Geltrú una trentena d'autocaravanes amb famílies arribades de tot Catalunya. Formen part d'un grup d'usuaris que es mou quasi cada cap de setmana per diferents llocs del territori i aquest cop han aterrat a Vilanova per poder viure el Carnaval vilanoví. L'Ajuntament els va donar permís per poder estacionar els seus vehicles en aquest solar que hi ha al costat de la Ronda Europa. L'Avelino i la seva família viuen a Cervelló i porten 17 anys movent-se per tota Europa amb autocaravana. Diuen que aquesta és la manera que a ells els agrada viatjar, perquè poden anar al seu ritme i així poden conèixer amb més detall els pobles i ciutats on s'aturen. En aquest cas han vingut a Vilanova per conèixer de primera mà el seu carnaval. Però gràcies a que l'Ajuntamiento nos ha habilitat esta zona, hostia, pues ya vienes, porque ya te lo pone fácil. ¿Entiendes? Ya vienes y es lo que hablamos, ¿no? Vienes aquí, haces turismo, haces gasto, haces de todo, o sea, es esto, o sea, es tan simple como nos han cedido, creo que es el espacio este donde montan el circo, ¿no? Si es que no piden más. O sea, cuando ellos vean que es que esto, o sea, es que el reclamo funciona, yo creo que hacer un área de autocaravanas, ¿vale? Es que es una cosa positiva, porque al final este año hemos venido de momento 30 porque viene mucha más gente a la tarde, ¿no? L'any passat érem 80 famílies. Mentre que països com Alemanya o França, el món de les autocaravanes està molt ben vist, a Catalunya i Espanya la situació és molt diferent. Diuen que les administracions locals els veuen com un problema i no com una oportunitat de reclam turístic i es troben amb moltes prohibicions d'estacionament i amb una escassa xarxa d'àrees de servei destinades a aquest tipus de vehicles. A Vilanova ja fa anys que es planteja crear una àrea on les autocaravanes puguin aturar-se i se'ls pugui prestar els serveis que necessiten, però no s'ha acabat de materialitzar mai. Un grup d'usuaris de la comarca del Garraf també ha demanat crear-ne una a Ribes. A Ribes hi ha un grup també de WhatsApp que es va crear d'usuaris que estem demanant una àrea d'autocaravanes perquè aquí al Garraf només hi ha un punt de servei a Sitges, però que em sembla que està en mal ús. Fa 7-8 anys que està a aquest punt i em sembla que no es cuida gaire, està molt, molt deixat. Ara, si hi ha un àrea d'autocaravanes, ja vas, passes el fin de setmana, t'informes un poco de lo que hay y a lo mejor tú dices, no hay nada, hay mucho por ver ahí. Hay mucho por ver, ya consumes, ya no sé qué, ya quedas con uno, quedas con otro y al final creas un turismo, creas un no sé qué y a la vez también cuando empieza a haber más gente,
también se empiezan a hacer más actividades en el pueblo, porque ven, entonces empiezan ya a valorar ese reclamo de turismo, que dicen, hostia, vamos a traer este reclamo, y no lo ven, ahora nos ven como una cosa negativa. Y yo creo que estos ayuntamientos, yo les invitaría a que se pongan en contacto con ayuntamientos que tienen área de autocaravana, ya no es una palabra nuestra, que hablen con ellos i vean la parte positiva que tenemos. Els usuaris diuen que la parada en un càmping desvirtua la seva manera de viatjar, estades curtes i proximitat amb la població on s'han aturat. I posen d'exemple la xarxa d'àrees d'estacionament que hi ha a tot l'Alt Penedès, on els ajuntaments sí els han vist com un reclam turístic. I avui acabem explicant que el Noia arriba a l'equador de la fase de grups de la Champions League d'hoquei patins amb un duel per la primera plaça contra el Ticino italià. El partit es juga demà dijous al Pavelló Olímpic de Sant Sadurní. El Pavelló Olímpic de l'Ateneu de Sant Sadurní serà l'escenari d'un interessant partit entre Noia i Ticino. Serà aquest dijous a les 9 del vespre en la tercera jornada de la Champions League. Duel entre els dos primers classificats del grup C, que arriben empatats a 4 punts. Un partit important que pot marcar el futur del Noia en aquesta competició i que, en cas de victòria, obriria moltes portes als de Pere Bàries de cara a classificar-se per la final a 8. Per davant, 3 jornades, més la d'aquest dijous, davant el vigent campió de la Lliga Europea. Té la meitat de la selecció italiana que va participar aquest passat novembre al World Roller Games d'Argentina, la meitat de la plantilla és l'estructura principal de la selecció italiana, per tant estem parlant d'un equip complicadíssim, potser el jugador més destacat podria ser Julio Coco, però és que té un golejador nat que és català, que és el Jordi Méndez, un altre català que és Joan Galvez, que ho fa molt bé, i et dic, i la resta de jugadors que formen part de la selecció italiana, com Gavioli, que encara és molt jove i un talent espectacular, i Pinazar, que és nacionalitzat italià, per tant, té una plantilla molt complicada. El grup darrere de Ticino i Noia, amb 2 punts, es troba al Porto, que de moment suma 2 empats contra els dos co-líders. L'entrenador no s'oblida dels portuguesos, candidats al títol, i comenta que el grup encara està molt obert. Encara segueixo pensant que el Porto és el favorit número 1 del grup, encara que estigui tercer amb un punt. Penso que recuperant tots els efectius i havent jugat ja amb Noia i Ticino, penso que serà el favorit per classificar-se com a cap de sèrie, però tot i així els altres dos equips, penso Ticino, tant Ticino com Noia, que penso que som els dos outsiders amb el permís del Sarzana, pot ser que ens ho decidim en els encreuaments directes, per tant, doncs, pot ser un partit molt important, no només per sumar 3 punts al grup, sinó pensant en un possible desempat per gol a baix. A banda d'aquest duel entre sadorninencs i italians, també dijous el Porto rebrà la visita del Sarzana, cué de grup amb 0 punts. En la resta de la jornada destaquen els partits en presència d'equips d'hoquei lliga. El Barça buscarà el tercer triomf davant l'Amator i l'Odi. Calafell i Liceo s'enfrontaran per la primera victòria en Champions i el Reus visita l'Sporting de Portugal. Completaran la tercera setmana el Barcelos-Saint-Omer, el Balongo Forte dei Marmi i un interessantíssim Oliveirense Benfica. Fins aquí l'aproximació a l'actualitat d'aquest dimecres. Nosaltres tornarem ja demà amb més notícies del Gran Penedès. Esperem que acabin de passar un molt bon dia.